Vam dir RFM, amb aquest bon home, que faríem un concurs, a veure qui seria el pilot RFM, però seré jo el pilot RFM. Se'n surt aquest tio, fot unes hòsties que... Per aquí uns han perdut el full de ruta, altres han perdut les ulleres per la finestra. Vosaltres bé, el vostre? Nosaltres anem 150 quilòmetres, és a dir, no podem fer mitges. Així. Ensuciar la pista l'hem ensuciat, eh?